ja arribat a la part abandonada de l'aventura i jo havia vingut aquí per buscar aquell noi que tenia relació amb la clau de les festes. Hola? Hola? Vengo en son de paz. No, no està. He vingut aquí per res. No, però aquell somni. Tenia que tindre alguna cosa. Bueno, doncs a veure si continuant el trobo, aquell noi. On cony estic? Aquí està la clau? No, aquí no està la clau. Ala, esto. On està la clau? Estic cansat! Ja! Deixeu-me ja! Vull la clau! Vull tornar al poble i viure una vida tranquil·la i no! Estic aquí buscant la puta clau que no surt per ningun lloc! Vale. Ens anem a tranquil·litzar. Ja ho he tirat tot. Vale, bueno. No heu vist res, vale? Ningú ha vist res, Bueno, pues aquí. Eco! ¿Pero qué es esto? Per què no em pot tocar una aventura fàcil? I no aquesta muntanyota? Pues vinga, anem!